Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola i benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels conglomerats. Sergio Picón, benvingut. Ben trobat. Pau Corbaran, Pau Corbi, com estàs? Bé. Sí? Molt bé, fantàstic. I qui us parla, Reventós, i avui parlarem d'un dia mundial molt especial, el Dia Mundial del Vàter. Sergio Picón, Dia del Vàter. Què passa amb el vàter? Home, molt especial. Bueno, sí, no? Sí, bueno, però també he escollit aquest dia perquè serà molt especial, però és molt comú, o sigui... Sí, a la vegada és especial i comú. És especial, però és d'uso diari. Sí. I de mitjana passem 20 minuts cada dia al vàter. De mitjana. Bueno, jo ara no entraré en qüestions més personals, però... Entre pipis, caques, TikToks, sí, poden ser 20 minuts, mitja hora, 10 minuts. Tranquil·lament, sí, no? Però si tot pares a pensar, 20 minuts... 10 minuts? Qui està 10 minuts? És impossible, 10 minuts estar al lavabo. Home, has de tenir punteria i un bon tracte digestiu. Fent aigües menors, sí. Clar, o sigui, parlem del vàter, o sigui, no de la pica, del vàter al retret. M'estàs retraient alguna cosa. El retret. Com es diu? L'inodor. Sí, però et refereixes a la tassa. Pensava que era l'estància. No l'estància. Vale, la ceràmica. La ceràmica. Si Pompeu ens fotrà una hòstia un dia d'aquests... Jo ja passo. Si tu ja... He desistit. El roca. Parlem del roca. Pot haver-hi bidet, que n'hi ha. Clar, no, però bidet i picar i banyera, però no, el trono. El trono. Si passem 20 minuts al dia, al cap d'un any, això equival a 5 dies. O sigui, 5 dies de l'any estem al lavabo. 5 dies sencers... 24 hores, eh? Sí. O sigui, un puente largo. O sigui, 5 dies sencers... Setmana Santa. Clar, és Setmana Santa. O sigui, te'ls tires allà assegut. Sí. De peu, ja debat, no? Però allà assegut. Si una persona viu de mitjana 80 anys, per exemple, que no he mirat les dades, però si són 80 anys, i tu et tires 5 dies l'any, t'estàs tirant més d'un any de la teva vida allà assegut. Hosti. I crec que per això... S'adormen les cames. Clar, s'adormen les cames, però crec que per això el vàter com a tal també mereix un dia perquè és... Per això és especial, clar. Que, home, jo veient aquests números... 5 dies a l'any, penso, tinc amics, els que veig menys... Menys, que el lavabo a casa teva. Per exemple, bueno, que els faig servir més... Claro. Però bueno, sembla, clar, conyes marineres a part. Conyes marineres a part. El dia del vàter té un origen molt més seriós de lo que pot semblar. No, és que és seriós. O sigui, vamos a fluixear... Afluixem la comèdia. Sí, afluixem la comèdia, llancem de la cadena, o sigui... Apretem el botó. Perquè mitja càrrega o càrrega sencera? Segons de quin. Perquè el meu, per exemple, té un botonet blau al mig que li has d'apretar, però si arribes a fer punteria i l'apretes, se't queda trabat i no deixa de sortir aigua, sent la fórmula de l'estalvi de l'aigua. O sigui que fluix complet. Bueno, en aquest moment que estem gravant aquest programa, em sembla que les conques internes, els embassaments, estan al 80%. O sigui que ara podem. Vinga! Tira una altra vegada, Pau, tira una altra vegada. Apreta la cadena. Una altra. Vale. Ombra, eh? Umbro. Però bueno. Vale, a veure si... Anem a parlar de l'origen del dia, perquè aquest dia no és per proposta dels americans. No? Home, ja era hora. Ja tocava, sinó per proposta de Singapur. Bueno. Dius, no sé què ens ha portat Singapur. Home, a part d'això. El que seria la part és oriental per nosaltres, Singapur. Oriental, clar. Tota aquella zona... Home, si estàs al revés, no. No, per nosaltres.
Per mi no. No, sí. Per tu potser sí, Sí. però per mi no. Per tu Jo, la meva opinió és que no. D'una banda és oriental, Sí. però d'una banda més llarga és com molt occidental. Des del punt de vista nostre Estan a l'Orient perquè queda més a prop que... Vull dir, jo... O sigui, clar, a vaig no ser que seas terraplanista. Un any vaig anar de vacances al Japó. Hi havia un lavabo que posava... Una porta posava... No posava homes i dones, sinó posava Eastern, Western. Oh. Si entraves al Western, estava al trono, i si entraves al Eastern, hi havia un forat al terra. Oh! I Diuen que és millor. Singapur tira per aquí, em farà efecte. Bueno, és millor, ja és millor. Sí, perquè tu et poses d'una forma que Sí. la gravetat ja deixes que tu Que només actuï et duri sola. la comporta. Si estàs a un planeta com la Terra, clar, si estàs a la Lluna, no serveix. No, però clar, perquè- no crec que vagi ningú a cagar a la També- lluna. també- També. Bueno. Bueno, Vais a- Louis Armstrong, El saxofon. el saxofonista, Sí, com va anar, i va guanyar el Tour també. pues segur que allà a la Lluna, en algun moment o altre van haver d'obrar. Clar, això li haurem de preguntar al Calleja, I- aviam com es caga fora. I això és molt seriós, perquè, comptes, aquests residus s'han de gestionar. I no deu ser fàcil gestionar la merda No, a l'espai, no, merda especial. Això sí merda que és especial. un dia especial. Sí. La celebració del Dia del Vàter és una data instaurada per l'Assemblea General de les Nacions Unides, a proposta de Singapur, com et comentava, amb el lema el retrete, perquè no sabem dir-ho en català, Sí. el retrete, un lloc per la pau. Home, no imagino millor lloc per signar fins i tot tractats de pau que un lavabo. Clar, potser sí. Perquè sí. després d'obrar, la sensació de pau Clar. interna que tenim... Tu creus que si Hosti, Netanyahu anés bé de ventre... No, tampoc. Però, Aquest tio no. però Potser- cagar davant d'algú és molt violent. Efectivament. Jo un cop ho vaig fer en una primera comunió i és molt Però qui violent. t'estava mirant? I et van fer fora de l'església? Sí. Clar, es que los curas son muy delicados para eso. Perdona, recordo una vegada una parella que tenia abans que és com si l'estigués veient ara, que estava cagant a la porta oberta i estava fent cara a força. I aquella cara no se m'oblida, tio. No se m'oblida, Això és passar el punt màxim de confiança i ja, hasta aquí ja no hay ja, más. jo era massa, tio. Pues, escolta, no cal, això. Me he pasado el juego de las relaciones, ya, ¿no? Clar, tio. Home, la vena aquí... Perdó. Sí. La vena, Hòstia. Hòstia, la vena i no el cereal. Sí. Ja. Oh. Molt bé. Bueno, tornem al Dia del Vàter, perquè el Dia del Vàter es celebra cada 19 de novembre. És una data que es va escollir per retre homenatge a la World Toilet Organization, Home. que va ser fundada el 19 de novembre de 2001. És una organització amb l'objectiu d'acabar amb la defecació a l'aire lliure i de garantir l'accés al sanejament segur a 2030. És O sigui, que- a més, és part de l'agenda Agenda 2030, compte, Pedro Sánchez. És que quan ho llegeixes demana broma, però no és broma. Però és molt seriós, perquè això està salvant vides. Clar. I això va ser, ja et dic, iniciativa de Singapur, iniciativa d'un senyor que es diu Jack Sim. Jack Sim. Jack Sim. Per Jack Sim potser no et sona molt, però bueno, és un empresari singapurès Sí. de la construcció, que és un activista també a favor del sanejament a tot el món. Als 40 anys va fundar aquesta organització, la World Toilet Organization, que va començar amb 15 membres i que a data d'avui agrupa a 235 organitzacions de 58 països. O sigui, No és... Toilet for Everybody. Toilet for Everybody, perquè a més Jack Sim és conegut amb el nom de Mr. Toilet. Bueno, Senyor Vàter, és com ell mateix es va dir, i ell mateix reconeix que Mr. Toilet no és sinó una còpia, perquè està inspirat en Mr. Condom, que és el mot amb el que es coneix a Mechai Virabaidia, que és un activista que va promoure l'ús de preservatius a Tailàndia. Millor ser conegut així que ser conegut com Ángel Gaitán, el mecànico de TikTok. Home, Molt millor. Bueno, Mr. Toilet o Mr. Condom potser sí tenen una miqueta... I Mr. Popper? Ai, Proper. Bueno, Mr. Popper... Oi, a l'inconscient! Ha sortit a flot. A flot. Ai, madre de Déu. Mr. Popper potser sí que és família de Mr. Condom, d'alguna manera. Per algun tema. Però bueno, passem ara a la ronda de Santos! Vinga! Sants, carrer de Sants. Santoral. El que no trobis aquí, El que em mengen del camà. enlloc no ho trobis.
Perquè avui és 19 de novembre... Bueno, avui no, avui estem celebrant el 19 de novembre. Quins santos tenim avui? A veure. Sant Abdies, Ei! Sant Azas d'Isaura, Ei! Sant Barlam, Ei! Sant Eudon de Lepuy, Vinga! Sant Federico Hansone, Sí! Han Solo! Santa Matilde de Hackeborn, Ei! Sant Máximo de Cesarea Vinga! i Sant Simón de Calàbria. Perdó, s'ha quedat aquí el Són santos. aplaudiment. A Ràdio Sant Boi? Efemèrides. I no pot ser un dia Així mundial... com de cop. Efemèrides, pam, pa. Pum, Pim, Ja està. de Popper Moment. efemèrides. Bueno, de Popper Moment. Perquè aquí va néixer un 19 de novembre, a qui hem de felicitar. A veure. 19 de novembre de 1942 va néixer Calvin Klein, Hombre, Hombre, dissenyador CK, famós dissenyador de Sí, moda de calçotets, Sí. òbviament, Home. i font d'inspiració per marques de calçotets reals com Gan Bien Klein, Chan Bien Lee o Kai Wen Kani. jo tenia uns d'aquests. Es van desfer. Es va... Però Directament, no? es van desfer a nivell molecular. Et queda l'etiqueta, no? Desaparèixer, tio. Esto de dónde es? ja, Desaparèixer. Aquí més felicitem avui. 19 de novembre de 1961 va néixer Juan José Moreno Cuenca, Hombre! Hombre. més conegut com el Vaquilla, Molt bé. que potser aquest us sona De més. Little Cow, De Little Cow, de Little Bake. Little Bake. Vaca. Sí. 19 de novembre de 1976 va néixer Jack Dorsey. Home, Jack Dorsey. Jack Qui és Dorsey aquest? Em fa molt. és el cofundador de la xarxa social Twitter. Ei, compte. O sigui, quina lectura hi ha més adient pel vàter que Twitter? Que Twitter, retuit... Retuit. 1991 va néixer Wu Lei, Bulei! el primer futbolista xinès a marcar un gol a la Lliga, primera divisió. Pensava que era el primer futbolista xinès. No, van haver-hi més, però bueno, podríem dir que era malo que te cagas. Sí. I anem a parlar dels traspassos. Qui ens va deixar un 19 de novembre? A veure. A veure. 19 de novembre de 2017 ens va deixar Charles Manson. Ah, ui. Oh. Bueno, a veure, Compte. Bueno, Oh, No, clar. està bé. Oh, està no. Bronson. Oh, no. M'he equivocat. no era No, està Bronson. no era un trist, no era uno triste. Perquè el Manson, no hi ha un altre que és Marilyn Manson? Sí, que aquest està viu. Aquest és viu. Clar, però no són No el famílies. coneix. No. No són germans, no són germans. Ah, no, menja ratpenats, no. Aquest era Ozzy Osbourne. Polles, Sí, que és- polletes, pollestrets, Ah, no? O sigui, Jo vaig- hi ha una llegenda... Moment. Hi ha una llegenda que diu que el Marilyn Manson es va treure una costella per arribar... Ah, molt bé. Doncs mira, escolta, el capot. Endavant. Sí. Charles Manson va treure Sí. moltes costelles. Sí, Bueno, també. 19 de novembre de 1703 va morir l'home de la màscara de ferro. Oh, Sí, Montoya. que tenia, o sigui... ¿Por qué corres? ¿Por qué corres, Montoya? Sí, però no entenc la màscara. ¡No! ¿No? Que deia, és de supervivientes, no? De ir a los famosos. O de... Ah, un moment. La máscara de hierro, Sí. la peli, no es aquella de tú mataste a mi padre. Mi nombre es Íñigo Montoya. M'estic confonent? Crec que sí, perquè és un presoner francès que mai es va saber qui era, que estava empresonat a la Bastilla, i et parlo de, ja ves tu, de 1703. Efemèrides. Sí, efemèrides. I 19 de novembre de 1316 Joder. va morir Juan I al pòstum. Ja, va ser Juan I al pòstum. O sigui, això... Va morir abans de viure. No, o sigui, quasi. Va ser rei de França i Navarra i va ser el fill pòstum, per això es deia el pòstum, Clar. de Louis III de França. Juan va néixer el 14 de novembre del 1316 i va morir el dia 19 a l'edat de 5 dies. O sigui, Hòstia, no va ser quasi, pòstum per ell mateix, Sí. però per ben poc. A veure, tinguem en compte també, per una part volia fer el comentari de que quasi si hagués hagut aquí World Record Guinness hagués sigut el que l'hagués guanyat, Bueno, i per una altra banda ens estem rient de que va morir un nen de dies, no? Bueno, però si ho venem com que ens estem rient de que va morir un rei, potser... Aleshores no hi ha això problema. ja ens sentim una miqueta... ja està bé. Puc fer un petit comentari a les efemèrides? Clar Clar, que sí. ens parlen del 19N, però el 20N
Clar, Va morir... clar, però... No, quasi, no? Quasi, Ha tocat el... Quasi, va ser una matinada llarga, però... Sí. Però quasi tindria molta celebració. El dia del lavabo i... Però no, i el dia de la merda... Bueno, També. deies del tema del rècord Guinness, Sí. aquest tio, és Baby Record perquè té 4 rècords a la seva posició del pòstum. D'una banda, és la persona més jove en ser rei de França. Home, Sí. 5 dies? Clar, sí. 0. O sigui, per que va començar el Clar. dia 0. Després, el seu regnat és el més curt de tots els reis de França. 5 dies. Sí. O sigui, va començar de jove. Seria el breu també. Clar, molt breu, perquè va ser l'únic rei que ha estat rei des de que va néixer. Sí. Clar, vale. Algun avantatge havia de tenir viure tan poc, no? I és l'únic rei de França que ha estat rei durant absolutament tota la seva vida. Molt bé, sí, sigui, mira. O sigui que la monarquia amb ell era forta, però clar, va durar poc ell. Va durar poquet. Joder. Va durar poquet. Bueno. I tornem, jo crec que és hora de tornar a tirar de la cadena. Vinga. Tornem al vàter. Vinga, ara mitja càrrega. El modo eco. Eco! Perdó. No ho faré més, perdó. Passem a la història del vàter, Vinga. perquè el vàter, clar, ara el coneixem d'una manera, però era molt diferent abans. Els primers vàters dels que més es tenen constància eren a l'època romana, Sí? i no eren vàters com a tal, sinó que eren una mena de letrines, O sigui, ells tenien uns Seients. Sí, com unes places. És que em sembla que ja sé de què estàs parlant. Jo també, Sí, perquè hem parlat abans de que et fa cosa que et vegin, però aleshores no hi havia aquesta vergonya. I eren com unes places que directament eren llocs de reunió, i on tu tens ara mateix a la plaça de la Vila 4 velles a 4 bancs, tu tenies gent allà, fent les seves i parlant. coses. I parlant. És un somni recurrent que tinc jo de que estic fent aigües majors i estic assegut un lloc i hi ha gent que m'està mirant. És un somni recurrent que tinc. Però clar, jo ho he vist com un problema, però aquesta gent no. No, potser és de la part de l'hipotàlam romà. Que encara o algo. Els reventosos. Perquè per ell, reventosos. Sí, Pels romans aquestes letrines eren llocs de socialització, eren comunitaris, no hi havia diferència de gènere, seien uns al costat dels altres. Però molt a prop. Molt a prop. O sigui... Tocant-se, potser? Tocant-se, com una mena de graderia, sí, moflete con moflete, pechito con pechito. Eren a l'aire lliure? Eren a l'aire lliure. Home, no le ponían calefacción y todo. I si plovia, pues no cagaven aquell dia. Jo què sé, suposo que tindrien letrines d'invierno. No ho sé. Hola, hombre Ovidi, què tal, com estàs? Clar, eren llocs on parlaven, on debatien sobre diversos temes i fins i tot feien banquets. No. Sí, amb convidada fora, però eren on anaven a divertir-se i tu estaves parlant amb algú i t'empipaves amb algú i et podies cagar literalment amb qui volguessis, literalment. Però la meva preocupació és, no entrava per dalt i sortia per baix. Menjava en un altre lloc. El banquet el feien en un altre lloc. O sigui, era a la plaça, o sigui, ells són molt d'estar... Estava menjant raïm. Amb el raïm. Estava menjant raïm i a la vegada... Potser, clar, ara se't fa el raro cagar si tens un xiclet a la boca, però si tu fossis reventosos, seria el més normal. I ara mateix podríem fer aquest programa, el podríem estar fent d'una altra forma que, per lo que sigui... Oye, Hermes, no faré. ¿Qué et sembla la filosofía del estoicismo? Pues rosca! Bueno, depende. Home, tot el respecte pels... Ara que ho dius, tot el respecte pels estoicos, perquè era un bon golejador. Te piso! Pues ara estic pensant que tots els romans estarien veient les cares dels forts, com jo a la meva... Sí, estarien veient la vena i seria el més... Sí, totalment normal. Així tu tindries la imatge de la gent de cara de normal i de la cara de superguerrer, saps? Sí. El que esteu sentint és música romana segons el YouTube. Vale. També estaria molt bé que potser tinguessin també un petit escenari i... Jo ja m'imagino que hi havia uns músics tocant a la vegada, clar. Tu vas a algun lloc, al vàter d'un restaurant una mica guai i tenen el fil musical. Jo fa un temps vaig anar a fer un vídeo amb el Carlos de Diego i el Carlos Padial, que era anar per restaurants de Barcelona, que els lavabos tenien el so, eren acudits d'Eugenio. Hi havia 3 o 4 com a mínim. Un piso de riure. Sí.
I passem, els vàters van anar evolucionant, sobretot amb Gràcies. amb l'arribada del cristianisme, va ser el que li va Ja està. entrar aquesta pudor a la gent. Bueno, pudor també es diu. Pudor també. No de, Sí, saps, de pest, sinó d'aquesta pudor a la gent. Vergonya. De vergonyeta. Sí. I van començar a fer les seves coses a la intimitat a casa. Ho feien al principi en orinals, en palanganes, i les llançaven per la finestra per... Pues això és més guarro que l'altre, eh? D'aquí ve l'expressió i el crit de agua va. Agua. Perquè almenys Agua avisaven sí. per si tu passaves per sota Qui avisa, que no és traïdor. Tot un detall, la veritat. Traïdor en català que és portador. Portador. Clar, va ser la dècada del 1590 quan Sir John Harrington, que era el Aihat, com es diu? Hosti. Pompeu. Com es diu Aihat en català? Afillat? El fillol, no? Fillol. No Aihat de YouTube en anglès, saps? Sinó el Fillol. Era el fillol de la reina Isabel I i li va instal·lar a la seva aimara, o com collons es digui, o sigui, a la Isabel li va instal·lar... A la madrina o la padrina. La padrina, una mena de vàter que era ja el més semblant a el que coneixem avui dia, amb la seva tassa i tal, i amb un armari darrere, un dipòsit d'on queia tota l'aigua per arrossegar tot això, Seria que com... es deia l'armari de l'aigua. Bueno. En anglès, water closet, que d'aquí venen les inicials de W. Water Ojo, closet. Això és dato quesito, eh? M'imagino que seria com... Bueno, ara potser ja no tant, perquè ja és més normal, però com quan fa uns anys, jo vaig anar a casa de la meva tieta i s'havia posat un lavabo d'aquests japonès. D'aquests amb xur... Però per Eastern o per Western? No, era western, però d'aquests que tenia... La Bavidet, no? Sí, amb un... Com es diu? El xurret. El rajolí. Doll es diu, el doll, amb calefacció, i suposo que aquest que li han posat al water closet, jo crec que la sensació seria la mateixa, no? Diu, no? Clar, però era simplement la tassa que ja anaven els residus por ahí. Acostumada a fer... Saps el que porten... Water goes! Clar, water goes. Saps el que porten els ciclistes a la Camelback aquesta? Pues una cosa així, però no per veure, sinó per... No li va agradar això a la reina, Si no li va agradar, van tornar a fer servir el sistema que feien servir. Ho va tornar perquè li va instal·lar al seu palau i no li va autoritzar a dissenyar més vàters, més UVCs. Va ser l'any 1775, que va ser un altre anglès, un rellotger. No sé per què, potser això de voy com un reloj, saps? Possiblement. Que es deia Alexander Cummings. Sí, que té un cognom... Sí? Com? Cummings. Muy popérico. Cummings va patentar el primer inodor modern. Bàsicament era el mateix que el de John Harrington, però li va afegir un sifó darrere, que és la tuberia aquesta que fa com una mena de S, amb el que aconseguia que es quedés l'aigua neta a la part de sota i això fes un tap perquè no pugessin tots els olors. I d'aquí ve el nom d'inodoro. Jo, sempre que deien, es refereixen a aquesta corba, aquesta tuberia en corba que li diuen sifó, a mi, jo sempre penso que què té a veure el sifó amb el sifó de la... És més intestino, no? O sigui, no té forma de sifó de fluflus. No. Però, bueno, entre un model i l'altre, o sigui, ja, com no li va agradar a la reina, ella va tornar a fer servir el que feien abans. Hi havia tenia un invent a Anglaterra, que són molt suyos, pels reis, li deien d'estul. D'estul. Sí, que és una mena de taburet. És com una mena de cadira on el rei seia i a la part on pujava el cul era un forat amb l'orinal a sota. Però, o sigui, era una... No queia, quedava amb un orinal que... Era molt profund, perquè clar, si no era profund... O sigui, era un taburete, era una mena de taburet que li anàvem portant. Això va donar lloc a una feina que va ser de les més codiciades en aquella època. Que havia de ser molt ben pagada. Que era The Groom of the Stool. O sigui, vindria a ser la traducció una cosa semblant al cavaller del vàter o l'ajudant del taburet. Estem parlant de la cort dels Tudor, sobre el segle XV. Dos portes. A la cort dels Tudor, dels dos portes, existia... Ara.
Endavant. Existia aquesta figura que era el Groom of the Stool. Què feia el Groom of the Stool? La seva funció principal era assistir al rei a les seves necessitats més íntimes. Cuidado. Sí, portar-li la cadireta amb l'orinal. Vale. No. Perdó. Sí, Anem clar. de lo més net a Sí, lo sí. menys net. O sigui, una cosa era portar-li la cadireta amb l'orinal, netejar l'orinal, Sí. netejar el rei... Ah, netejar el rei Clar, també. o sigui, era el qui li ajudava amb tot. I fins i tot, segons el color del producte, també li servia per tenir alguns indicis sobre la seva salut. O sigui que també era una mica doctor. Oh. Sí, era l'origen del doctor Domènech. Doctor Domènech, No, el van passar del doctor Domènech. Doctor Domènech. I també, suposo que també seria l'inici de la primera persona que va començar a fer l'escala de Bristol, Sí. els diferents tipus de caques. Pues podria ser, no ho sé, però podria ser. I era una feina que dius... Bueno, a veure. no me apetece. Sí, però l'hauria estar molt ben pagada, si dius que era codiciada. Era la feina més codiciada, de fet, estava reservat només a nobles d'alta categoria, A sobre... perquè era un privilegi poder netejar-li el cul al rei, perquè en aquell moment tan íntim eres la seva persona de major confiança. Clar. O sigui, podies tenir influència en assumptes bastant importants. Home, i tant. Home, Clar, o sigui, si et diuen ves a la zarzuela, Besa la zarzuela, besa. Besa. ves a... Ah, Toma esta valleta y este rollo de papel, i Felipe... és un honor, Sí. és un honor. bueno. Però bueno, Sí. anem a deixar... Sí, que perquè sí. suposo que ja... Sobretot que no vull que sigui escatològic i... No, ja és massa tard, ja és massa tard. I anem a acabar aquest programa. Mira, molt bé. Perquè hem parlat que és un dia molt guai realment, perquè defensa el sanejament de l'aigua, és molt important Sí. pel tema de la salut. Salvavides, és així. Salvavides! Però també et dic que tenir accés a un vàter no necessàriament et salva la vida. O sigui, no és sinònim de que no et pugui passar. Us explicaré la història d'Eduard II, que va ser un rei d'Anglaterra, perquè no sé per què tot el dels vàters està passant a Anglaterra. Bueno, i tots són reis, perquè suposo que serien els únics que tenien. Clar, per això es diu rei Neunit, perquè era, clar, va ser un dels monarques més odiats a Anglaterra, vale? Perquè va perdre moltíssimes conquestes militars que havia fet el seu pare, o sigui, no era gens popular. L'any 1325, Eduard va enviar la seva esposa Isabel a França, junt amb el seu fill, que era l'hereter, Eduard III, per arreglar unes disputes que tenia amb Carles IV, que era el seu germà de la Isabel. O sigui, va dir, arréglate con tu hermano, que yo la he liado, i tal. Allà Isabel va conèixer a Roger Mortimer, que era un noble... El nom mola, Roger Mortimer, ei! Mola molt, és el pre-Mickey, Sí. Era un noble galès que estava condemnat a mort, havia aconseguit fugir de Gales i s'havia exiliat a França. Isabel el va anomenar conseller i van acabar fent-se amants. Oh! Home, a veure... Fent-se mans! Amants. Bueno, sí, també mans i dits es feia, clar. És que jo soc Isabel, conec un tio que es diu Roger Mortimer i no m'ho penso, eh? Més que Edu II, hòstia. No. A la seva tornada, ja l'any següent, el 1326, Isabel i Mortimer van envair Anglaterra amb un exèrcit d'un miler de mercenaris. I amb el suport de tota la població, perquè no suportaven Eduard. Eduard va haver de fugir, però va ser capturat i empresonat al castell de Berkeley, on va ser derrocat en favor del seu fill. Al setembre de 1327, quan Eduard II estava al vàter, a l'estul, el que tinguessin no eren com els... no havia sifon. Ja no era... Va morir en el moment en què li van introduir un atiador de xamanella al rojo vivo pel recte. Home, a veure, però aquí una mica... Això... Aquesta és la llegenda més oficial. Quanta gent hi havia allà dintre? O sigui, volien pelar-se com poguessin, però van dir... Però podien haver escollit un altre lloc. Ja, però aquí tenien accés perquè, clar, abans no era culo a suelo, o sigui, havia forat i hi havia, igual que surt, pot entrar. Anus horribilis. Anus horribilis, anus horribilis. No va ser l'únic rei que va morir al vàter. Home, tenim un altre, però el rei del rock.
Elvis Presley. Ah, Elvis de Pelvis. Elvis de Pelvis. El 16 d'agost de 1977, Elvis va morir al vàter de la seva mansió Graceland, fruit d'estrenyiment crònic. Probablement provocat per una dieta que feia... Sí. La seva dieta, que eren 10.000 calories al dia. 2.000 calories al dia amb 10.000 grams de cocaïna, suposo. Sí, tot Alcohol, mezcladito. Water, i clar, tot allò fa un tap que... Croquetas de farlopa Farlopa con plátano y pan bimbo y bacon. I emparedados de crema de cacahuete, no? I de cerdo, directament, no? O sigui, va morir també per tot l'alt, o sigui, el rei va morir al trono, això és segur. Estem parlant d'un lavabo que tenia una banyera de 3 metres de diàmetre, televisor i un vàter negre amb detalls d'or. Vàter negre no, tio. No queda bé un vàter negre. Si ets Elvis, et suda la polla. O sigui, no crec tampoc que... Jo fins i tot he anat a casa d'amics que tenen el vàter de color crema. I no estic còmode. no està bé, això. Per això aguantar-me. I fa olor a Cuéntame. O sigui, és un color de vàter de tipus Cuéntame. Però Cuéntame de quan va començar Cuéntame, clar, perquè ara no. I tenim un altre cas... Més morts al lavabo, què diu? Michael Anderson Godwin o Michael Anderson Sloan. No sé per què tenia aquests dos noms. És una història molt rara, extreta de Los Angeles Times, o sigui, és una font bastant seriosa. L'any 1980, a Carolina del Sud, Michael Anderson va ser condemnat per assassinat i agressió sexual i va ser condemnat a mort a la cadira elèctrica. Fins aquí normal. Fins aquí, bueno, sí. Molt normal, vull dir... Normal. Mata algú i... Un martes en Wichita, saps? Després es va... Normal allà, vull dir. Normal allà, clar, o sigui... A Sant Boi no passa això, però... Bueno. Que nosaltres ho sapiguem, clar. Presumptament. Després d'una revisió del judici, l'any 1983, se li va commutar la pena perquè el van declarar innocent de l'agressió sexual i li van commutar la pena de la cadira elèctrica a cadena perpètua. Cadena perpètua. Cada cop que sento Cadena dial, cadena perpètua. Clar, igualment. A començaments de març del 1989, Michael Anderson estava assegut al vàter metàl·lic de la seva cel·la intentant reparar uns auriculars que tenia connectats al televisor quan va mossegar el cable i va morir electrocutat per accident al mateix vàter. Lavabos metàl·lics, tampoc. Lavabos metàl·lics, tampoc. Ni lavabos metàl·lics, ni ferros al vermell viu, ni polles en vinagre. Ni una torradora al costat del lavabo, ni una torradora, no. I arreglar cables sí, però no a bocaus. No, això tampoc. Jo pensava que el lavabo era un lloc de pau i veig que... Sí, al principi sí, però ojo que tiene más peligro, de lo que sembla. I això és el vàter. Doncs fins aquí el dia de Sergio Picón, no canvis mai. Vale, ho intentaré. Pau Corbalan. Què? Si algú et regala aquestes tovalloletes d'aquestes que diuen que es poden llançar per lavabo... Sí, però una, no pots fer dos, Agafa el paquet i llença'l tot, perquè ja total és igual. Sí, total és igual. Després s'atranca, s'atranca. I jo soc Reventós, i això ha sigut... A vegades Sorullo no entra. Un podcast de la República Samboiana. Jo el que faig és agafar-lo amb la mà. Sorullo sura, No sé si m'ha sentit, però ja he acomiadat el programa. Acomiada? Marxem. Vaig al lavabo. Fins al dilluns que ve.